També, com a cada any, tenim aquí a la meva esquerra... El Centre d'Estudis de l'Hospitalet de l'Infant va organitzar aquest dissabte la projecció del documental Les Circostants. L'acte va comptar amb la presència de Santi Valdepérez, productor del documental, que va presentar el film. És un documental biogràfic, tracta sobre Vittorio Giardino, que és un autor de còmics italià molt reputat. Nosaltres, des de Films Nòmades, hem donat suport a la producció d'aquest documental, no l'hem dirigit nosaltres, l'hem coproduït. És una coproducció liderada per una productora italiana, la DOC, i és un documental que uneix disseny, art i història. Així, el documental parla de la figura de l'il·lustrador Vittorio Giardino. És un autor italià, encara és viu, té 70 anys, i és un autor que és molt reputat dins de l'escena gràfica europea perquè fa un disseny que es diu de línia clàssica. És un autor que planteja cada vinyeta com si fos un quadre. I el documental és un reguitzell de personatges que opinen al voltant de la seva obra i també podem veure la seva obra viva, en el sentit de que es recreen moltes de les escenes que els seus personatges travessen durant les seves peripècies. La projecció va tenir lloc a la sala Ferrer Malet de la Casa de Cultura Blanca d'Anjou de l'Hospitalet de l'Infant. Es tractava d'un acte organitzat en el marc de la Marató de TV3 d'enguany.